L'atur trenca la tendència dels últims mesos i registra un ascens de 278 persones a la Safor. Un nou hotel 4 estrelles a l'antic cinema Tugar de la platja de Gandia. S'acosta el pregó i crida Fallera de Gandia. Al igual que ha passat en l'àmbit nacional, les dades de l'atur a la Safor registrades al mes de gener no han estat gens bones. Segons les xifres publicades pel Servef, la desocupació computada en este últim mes a la comarca s'ha situat en 11.641 persones, és a dir, 278 més que el mes de desembre, amb un increment mensual del 2,45%. En la comparativa interanual tenim en este mes 840 aturats menys que el mateix mes del 2022, la qual cosa suposa una disminució de desocupació anual del 6,73%. Pel que fa a la contractació, s'han registrat 3.249 contractes al gener de 2023, el que suposa quasi 2.000 contractes menys que fa un any. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal d'UGT, a pesar de que a la Safor hi ha 840 aturats menys que l'any passat, l'evolució del mes de gener cal qualificar-la clarament com a desfavorable, ja que s'apunten indicis d'estancament d'ocupació a la comarca. La pujada de l'IPC, que no ve reflectida en un augment dels salaris, no revitalitza l'ànim del consum i, com a conseqüència, la reactivació de l'economia. Sobre aquestes xifres també s'ha pronunciat a Gandia el president de la Generalitat, Ximo Puig, qui reconeix que el primer mes de l'any no sol ser bo en matèria d'ocupació. Això sí, apuntava que per a la Comunitat Valenciana és el millor gener des de l'any 2015. El president destacava que amb el retorn de l'activitat turística es tornarà de nou a liderar el sector serveis i es donarà impuls a la Comunitat Valenciana i també a Gandia. L'activitat vinculada al sector turisme, que pensem que aquest any serà un any molt, molt positiu, i sobretot sí, també per a Gandia. Nosaltres l'horitzó són els 30 milions de visitants i passar des de 10.000 milions d'activitat econòmica, que això genera molts llocs de treball, quasi 200.000 en la Comunitat Valenciana. El govern de Gandia s'ha pres al peu de la lletra la necessitat de crear més places hoteleres a la ciutat i la platja i avui mateix s'ha presentat un nou hotel que es pensa construir en l'actual parcel·la del Cine Tugar, a la platja de Gandia, amb altres 150 habitacions més que van a sumar-se a les places hoteleres de les quals ja disposa el municipi. Unes noves instal·lacions hoteleres de 4 estrelles que podran convertir-se en realitat gràcies a la modificació d'usos dels 2.000 metres quadrats de l'antic cinema Tugar, que ha aprovat esta mateixa setmana l'Ajuntament de Gandia a canvi de la cessió per part de la propietària de la parcel·la, l'empresa Rústicas, i la seva filial, Rioja Salinas, d'altres 12.000 metres quadrats que estan servint per establir un corredor verd cap a la platja de la Huir. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha posat en valor que es puga fer compatible la inversió privada i el desenvolupament turístic al mateix temps que la preservació del medi ambient. Pel que fa al delegat d'Urbanisme, Josep Alandete, ha avançat que a final d'este mateix any ja es podrà donar la llicència d'obres per edificar el nou hotel. Les inversions privades són essencials. La col·laboració público-privada és determinant. I el fet de que puguem guanyar un corredor verd en el carrer Ribera Baixa, que a més ens connecta amb la platja de la Guir i que connecta la platja de la Guir amb els Ullals, és determinant perquè, a més, en aquest conveni urbanístic, que és certament singular, guanyem altures en una parcel·la ja existent on se configura una nova infraestructura d'hotel. Que demostra que és una actuació que busca el bé comú, que avui podem anunciar aquesta nova instal·lació hotelera amb quasi 150 places a l'inici i que a final de l'any, d'aquest any, ja es puga concedir la llicència d'obra. Sobre el nou hotel que encara s'està projectant s'han pronunciat Carlos Cremades, de Rústicas, i Pedro Vicente Terrades, de Rioja Salinas. El compromiso de Rústicas como grupo inversor, ¿no? Que con Gandía lleva desde tiempos de mi abuelo, ¿no? de toda la vida. No somos nuevos, llevamos toda la vida invirtiendo aquí y realmente creo que es una buena noticia. Apenas se cumplan todas las premisas urbanísticas que están en trámite y esperamos que una aprobación de meses, los más breves posibles, evidentemente. Entonces será realidad lo que ahora se manifiesta como voluntad.
L'Hospital de Gandia atén cada dia a 40 pacients oncològics. El tipus de càncer més comú són el de mama, que afecta a dones de totes les edats, i els de pulmó, que pateixen sobretot homes d'entre 55 a 85 anys. Contínuament s'introduixen millores a l'Hospital de Gandia per a tractar aquesta malaltia. En aquest sentit, enguany, cal destacar les novetats per part del Servei d'Infermeria, con l'aplicació de parxes per a alleujar el dolor neuropàtic de difícil control, a l'analgèsia tradicional o que s'hagi reprès a l'hospital de dia la consulta específica per a donar consells i cures tant als propis pacients com als familiars. I a això se suma el programa Motiva't, també dirigit a pacients oncològics i familiars, amb tallers de cuina, biodança, risoteràpia, salut sexual, maquillatge, massatges i cura de les plantes, entre altres. Igualment continuen les obres de l'accelerador lineal, que possibilitarà que per fi s'oferisca el servei de radioteràpia Gandia i que s'espera estiga acabat a la fi de l'estiu. A més, aquest migdia s'ha llegit un manifest a les portes de l'Ajuntament. Hoy, en el Día Mundial del cáncer, os pido que miréis estas cifras con los ojos del 2030, como si fuera ese uno de cada dos o esa una de cada tres, como si fueras un familiar afectado o un paciente, y que actuemos todos y todas en contra del cáncer. Necesitamos más esfuerzos para impulsar la investigación y lograr el 70% de supervivencia. I si volen col·laborar amb l'Associació Espanyola contra el Càncer a Gandia, demà dissabte es vendran els contes infantils del quart repte solidari, un llibre, una exposició, en el Palau Ducal. Decisions i passos importants perquè Gandia avança en matèria d'infraestructures. És el que deixava clar ahir el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, en la seva visita a la ciutat i que corroborava la declaració d'intencions que la consellera Rebeca Torró feia als empresaris fa unes setmanes. El cap del Consell assenyalava que s'ha fet un gran esforç inversor a Gandia i tot això es va certificar amb l'impuls al tramvia per a connectar la Safor i la Marina. El president Ximo Puig reiterava que es ferma ja la decisió del Consell de connectar Gandia i Dénia i que començarà a ser una realitat en breu. El màxim dirigent autonòmic apuntava més que en breu eixirà a licitació l'estudi informatiu perquè ja en la pròxima legislatura comencen unes obres que ajudaran a vertebrar no sols totes dues comarques, sinó tota la Comunitat Valenciana. Jo crec que estem fent un gran esforç inversor, com ha dit l'alcalde en Gandia, en molts d'àmbits, en les infraestructures també, i sobretot val a dir que s'ha pres una decisió per part de la Generalitat de ja fer la connexió Dénia-Gandia a través d'una capilaritat en el territori que faci possible. I jo estic content perquè molt breument va eixir a licitació l'estudi i en la propera legislatura començaran les obres definitives d'aquesta connexió que ens ajudarà a enfortir la connectivitat en tota la comarca i en tota la Comunitat Valenciana. Suport autonòmic que ratificava l'alcalde José Manuel Prieto, que apuntava que estem davant un moment idoni d'oportunitats per a les infraestructures que Gandia porta molts anys reivindicant. El regidor socialista destacava que és ara quan podran ser realitat gràcies a l'empenyiment de la Generalitat Valenciana i d'un govern central que ara sí és sensible a les reivindicacions de la ciutat. Estem en un bon moment per a les infraestructures de Gandia, perquè l'administració autonòmica i la Generalitat Valenciana no solament ens està ajudant, sinó que està espitjant per a que això siga possible i està fent que la ciutat avance després de anys on costava planificar en matèria d'infraestructures perquè sense anar més lluny en l'administració anterior, el govern central no era sensible. Ara sí, i això és el que anem a fer realitat perquè, a més, sabeu que hem marcat compromisos molt raonables de totes les infraestructures. I el que queda pendent és la firma del protocol amb el Ministeri, que si no passa res, en el mes de març rubricarem també amb la pròpia consellera per a que aquest full de ruta de les nostres infraestructures estigui clar. Ja obert les portes Fira Mercat Gandia dedicada a outlet de moda. Durant el cap de setmana, inclòs el matí de diumenge, podem trobar grans ofertes de fins a un 70%. Prendes a 10, 15 o 20 euros. Es tracta de molt bones oportunitats que podem aprofitar per a canviar el nostre fons d'armari. La de outlet de moda ja és tot un clàssic en Fira Mercat Gandia i amb ella obri esta primera edició del 2023. S'ha inaugurat oficialment este matí de divendres i estarà obert
oberta esta fira durant tot el dia de dissabte i també diumenge pel matí. Roba d'estiu, d'hivern i també d'entretemporada per a buidar els estocs i així les botigues poden renovar de cara a la nova temporada. Des dels primers minuts de l'obertura de la fira, l'espai de la coberta de la plaça Prado ja estava plena de clients que han aprofitat esta gran oportunitat. Ja queda poc per al pregó i crida de les falles de Gandia i els podran viure demà dissabte en directe en Telesafor. Les falleres majors, Marta Millet i Maria de Sant Fèlix, oferiran el seu discurs a les 20 hores davant una plaça major de gom a gom. Però una hora abans, a les 19 hores, des de la Torrassa del Pi, serà el pregó amb la periodista Carmen Berzosa. A mi em va donar Telmo l'opció de si vols busquem algú que t'escriga el pregó, si vols te ho fas tu. I m'ho vaig pensar, perquè llegir el pregó ja és un repte, però escriure-lo... I al final vaig dir, mira, jo crec que estaré més còmoda si dic el que jo vull dir. I fet el pregó, arribarà la crida a les 20 hores i també hem parlat amb les falleres majors per veure com han treballat i com porten el seu discurs. Marta s'ha fet el seu. I Maria ha tingut el plaer de comptar amb son tio, Alberto de Sant Fèlix, com a autor del seu discurs. M'imagino que un poquet més o menys el que ha dit cada fallera major en el seu any, no?, de crida. Ah. M'imagino que no me'n vaig molt del tema, igual que ningú altre se n'anà molt tampoc. Ah. El text el té ja preparat? Sí. Bueno, ahí ton tio, Alberto, sí, que també és faller de cap a peus, crec que t'ha tirat una maneta ahí? Sí, el discurs me l'ha fet ell. Un món de pau és possible! Amb eixe crit i així de contundents s'han mostrat esta setmana els representants del Consell de la Infància de Gandia durant les activitats que han organitzat amb motiu de la celebració del Dia Escolar de la No-Violència i la Pau. Una jornada que quedarà plasmada en un vídeo que ells mateixos han protagonitzat per a llançar un manifest amb les seues reivindicacions. Un document que, com ha explicat la regidora delegada de la infància, Liduvina Gil, serveix per a mostrar el seu compromís amb els drets dels més xicotets. Que estan tan compromesos en la difusió de drets de la infància, en general, i en la cultura de la pau en particular. També, en aquest cas, hem pensat que construint la pau, construïm un futur millor per als xiquets i per les xiquetes i, sobretot, per als nostres ciutadans i ciutadanes de Gandia. Esta acció està marcada en el programa La infància pren el micro i és una manera de remarcar la importància del dret a la pau en el món. Una data de celebració mundial cada 30 de gener des de 1964 que es va triar en el seu moment en memòria de Gandhi. Aquesta data va ser triada perquè coincideix amb l'aniversari de la mort de Gandhi. Gandhi va ser un líder espiritual i pacifista que va defensar la no violència enfront de la justícia i va ser assassinat per defensa d'aquestes idees. Això sí, els consellers tenen clar que la jornada escolar de la no violència i la pau no és una qüestió d'un dia, sinó dels 365 dies de l'any. Així, en el Consell de la Infància hem fet un manifest conjunt sobre la pau, però la pau no n'hi ha que tindre la present sols aquest dia, sinó que n'hi ha que tindre la present tota la vida. Per a complir amb el que prediquen, hi ha col·legis que han creat fins a un decàleg amb normes específiques. En tot l'any fem una norma que es diu el Club de la Valentia i unes normes per estar dins d'aquest club, que aquestes normes específiques són violència zero i solucionar els problemes amb dialògicament. Entonces, després també tenim una norma que es diu m'agrada que em respectes, para per favor.